el senyor Mas i Convergència Democràtica de Catalunya han enterrat el dret a decidir. I aquesta ha estat la gran i la greu irresponsabilitat d'aquesta legislatura. Sap, senyor Homs, quina era la força d'aquest Parlament? Com vam començar la legislatura? La nostra força era un suport del 80% al dret a decidir i vostès l'han reduït només per interessos partidistes fins a confrontar amb aquells que defensem el dret a decidir des de sensibilitats o enfocaments diferents. Sap quina és la força, senyor Homs, del dret a decidir? Que gent com jo mateix, que no he sigut mai independentista, volem defensar colze a colze amb la gent que sí que ho és, amb la gent que legítimament sí que ho és, poder votar. I poder votar per poder decidir democràticament. És que qui va intentar fer-nos fora va ser el senyor Mas el dissabte passat, excloent a tothom qui no anava en la seva llista, ficant-nos en el sac del senyor Mariano Rajoy. Sap quina és la sort, senyor Homs? Que no se'n sortirà. Per un motiu senzill, perquè el dret a decidir no és propietat del senyor Artur Mas, ni és propietat de Convergència Democràtica, ni és propietat de cap llista d'aquest país. És propietat legítima del poble de Catalunya i nosaltres, Iniciativa i Esquerra Unida, treballarem perquè es pugui exercir. Pot vostè posar en una balança què hem fet uns i què han fet altres per defensar el dret a l'autodeterminació del nostre país. Jo intentaré explicar-li amb el poc temps que em queda. Vostès sí, han fet moltes declaracions històriques que les fan cada mitja hora, però no han acabat de fer cap gestió ni a nivell estatal ni a nivell internacional. Iniciativa i Esquerra Unida podem explicar amb molt d'orgull que hem sigut els únics en aconseguir que una força estatal com Izquierda Unida votés a favor del dret a decidir. Hem sumat les noves forces que han irromput a l'Estat cap al dret a decidir. Hem sigut els únics que en les eleccions europees vam aconseguir que tant el Partit Verd Europeu com el Partit de l'Esquerra Europea defensessin aquest dret democràtic que tenim i vam treballar perquè al Foro de São Paulo les esquerres alternatives estiguessin al nostre costat i ho vam aconseguir. Què és el que han fet vostès, senyor Homs? Quin suport estatal o internacional ha aconseguit Convergència Democràtica més enllà de compartir grup parlamentari a Ciudadanos al Parlament Europeu?